Hola, som en Xisco i som un notable científic. Aquesta és la meva història. En la universitat, els al·lots es burlaven de mi per la meva aparença i veu femenina, i això dificultava les coses. També els professors no em posaven res fàcils. Alguns es confonien i em canviaven el nom i la classe es burlava. Laura, resol aquest problema. El meu nom no és Laura, és Xisco. Es burlaven i xerraven de mi a les meves espatlles i no em donaven les mateixes oportunitats perquè apareixia un al·lot. Totes aquestes burles em van servir com a inspiració per seguir avant. Vaig treballar molt dur i em vaig esforçar molt. Algunes vegades vaig fracassar, però això no em va detenir. Després d'uns anys ho vaig aconseguir. Vaig guanyar el Premi Nobel al millor científic. Ells deien que pareixia una dona, però ells no sabien que tenien raó.